Cada cop notem més que s'apropa l'estiu i ho notem a la vida quotidiana. Hola, què tal? I és que les temperatures cada cop estan sent més elevades, ho estem notant. Aquests dies ja comença la xafogor a la costa i temperatures que han arribat, per exemple, a les Borges Blanques avui fins als 29 graus de màxima o també a les Garrigues amb 30 graus de temperatura. Fa molta calor i amb la vida quotidiana també ho notem perquè, per exemple, ja no cal l'assecadora. Per tota aquesta gent que li toca poc el sol a casa seva, ara ja amb aquesta calor que tenim ja s'està començant a assecar la roba molt més fàcilment amb aquest estiu que cada cop s'apropa més i ho notarem de valent a partir de finals de juny. De moment anem a veure una mica com començarà la setmana i de moment és sense gaires canvis, tindrem molt de sol a tota Catalunya des de primeres hores del matí, sobretot a l'àrea metropolitana de Barcelona, també a les terres de Ponent i al Camp de Tarragona i a les terres de l'Ebre. El vent amb calma, les onades arribaran als 30-40 centímetres i les mínimes ja estem notant que són bastant suaus. Per exemple, 19 graus a Barcelona, a Tarragona 17 graus de mínima o a Amposta 16 graus. El que sí que tindrem és una miqueta de núvols baixos que hi hauran a les comarques gironines i també el Pirineu i Prepirineu ja des de primeres hores del matí. Però no esperem precipitacions. En aquells jocs les mínimes també són bastant suaus. Per exemple, a Puigcerdà 10 graus de mínima o al Pont de Suert 13 graus. Què esperarem per la tarda? No canviaran gaire les coses. Els punts on hi havia núvols alts de moment no es mouran. Però el que sí que tindrem seran alguns ruixats que sobretot afectaran al Pirineu i Prepirineu, a les comarques gironines. Pot haver alguna tempesta molt puntual, però no seran gaire extenses. També podríem tenir algun ruixadet puntual a la Vall d'Aran o també a l'Alta Ribagorça. Les temperatures màximes estan sent bastant elevades, arribant altre cop a 26 graus de màxima a Terrassa, Girona 25, Tona 27 i més cap a l'interior a Lleida 28 o 29 graus. Què esperarem per als pròxims dies? Doncs tindrem molt de sol, aquest mini estiuet que es queda a casa nostra i el dimarts aquesta solana que ens acompanyarà al llarg de tota la jornada i les temperatures pujaran una mica. El dimecres sí que tindrem una miqueta més de núvols, però de moment no s'esperen pluges i les temperatures segueixen cap amunt. Que vagi bé!